jo és que estic encara al·lucinant per els arguments que estic sentint. El Partit Popular i UPPA parlen de que veges tu, com a mínim UPPA està parlant de que veges tu, que se duga això a la Junta de Govern local i no al ple. Quan el PP ha sigut l'expert tradicionalment de dur coses a la Junta de Govern local i llevar competències al ple. És a dir, no ho entenc. A banda, també em queda morta quan veig que vostès descarten aquesta possibilitat amb tanta alegria quan després de 12 anys de govern popular a mi i a qualsevol altre regidor de l'Ajuntament mai se'ns ha demanat l'opinió sobre si s'havia de cedir un local o no i en quines condicions a les associacions del poble. És a dir, crec que com a mínim l'equip de govern es mereix un respecte per plantejar una cosa que vostès en 12 anys foren incapaços de plantejar. És a dir, que tots els membres de l'Ajuntament participen en la decisió d'assignar els locals municipals a les associacions. És a dir, antigament, en aquests 12 anys de PP, els altres no pintaven fava. Que volien posar un local a una associació i en unes condicions determinades, doncs se decidia unilateralment. Se diu que la comissió no és vinculant, però s'ha de dir una cosa. La comissió estan tots els partits per ROM, per Reglament d'Organització Municipal, la proporció és la mateixa que en el ple i per ROM en l'article 8 no pot ser vinculant. Per què? Perquè jo veig clarament que l'article 8 del ROM que treu el PP diu: per al major encert i eficàcia de l'actuació municipal es podran crear altres òrgans col·legiats complementaris amb les peculiaritats següents. Una és, s'haurà de mantindre la proporcionalitat del ple, és a dir, estem tots i en la mateixa proporció que en el ple, i a més se diu, en tot cas, no tindran atribucions resolutives, és a dir, no pot ser vinculant. Com tot en esta vida, tot és millorable, però se millora sobre la marxa quan veus el feedback, l'avaluació de lo que has fet i com està funcionant. Vostès en 12 anys es demostraren que en aquest aspecte no foren gens transparents, nosaltres volíem ser transparents, no ens van avisar ser transparents perquè diuen, és que no va al ple, però és que ho tenen molt fàcil. Si la comissió decidís una cosa i la Junta de Govern local decidís una totalment contrària, ho tenen ben fàcil, poden denunciar-lo. Anteriorment no havia cap denúncia possible perquè jo me lo guiso, yo me lo como, hago lo que me dona la realíssima gana i vostè no pot dir res. Vaig a dir una cosa en tota la ironia del món. Moltes gràcies per no recolzar això. No estan col·laborant en gens en la transparència i nosaltres anem a votar a favor perquè se hace camino al andar.